Vols conèixer la Biblioteca Universitària de Sabadell? T'animes a fer un tour? Doncs acompanya'm! La Biblioteca Universitària de Sabadell consta de 3 plantes. A la planta principal trobareu els llibres, CDs i DVDs, el taulell de préstec i informació on podeu adreçar les vostres consultes i la sala de reprografia. Aquí podreu imprimir, fotocopiar i escanejar documents. En aquesta planta també trobareu les últimes novetats de llibres i revistes que ens han arribat a la biblioteca, armaris per carregar els vostres portàtils i mòbils i una lupa de lectura. Què et sembla si baixem ara a la planta inferior? A la planta menys 1 tenim les revistes i el nostre producte estrella, les sales de treball en grup. I si pugem a l'Altell? A l'Altell trobareu la col·lecció de documents estadístics, memòries i informes anuals d'empreses i el Fons d'Història Industrial del Vallès Occidental. També tenim 3 sales de treball en grup. A totes les plantes trobareu llocs de lectura, ordinadors i wifi. I aquí finalitza el tour virtual per la Biblioteca Universitària de Sabadell. T'animes a venir?